Bona nit, què tal? Siguin benvinguts un dia més a l'Ebre Notícies, l'espai informatiu de Canal Terres de l'Ebre. Disposats un dia més a explicar-los els principals arguments informatius de la jornada d'este dijous, 8 d'octubre. Si segueixen al nostre costat, ja els avancem ara mateix en titulars alguns dels temes més destacats del dia d'avui. Opinions diverses entre els alcaldes de la Ribera d'Ebre sobre la possibilitat d'acollir els residus de l'abocador de Vacamorta. Mentre que a Tivissa es mostren contraris a rebre aquests residus, a Riba-roja d'Ebre es mostren disposats. El Consell Comarcal i el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre organitzen un cicle de conferències en línia sobre els reptes de futur. S'analitzaran temes com el despoblament, les noves ruralitats, la transició energètica i el desenvolupament tecnològic. Les Terres de l'Ebre tenen actualment 11 brots actius de coronavirus. El brot de Padesa compta ja amb 318 positius, dels quals 246 són treballadors i 72 són contactes estrets. En les properes hores es coneixeran els resultats dels cribratges que es van fer entre dilluns i dimarts. Salut fa marxa enrere en la reobertura dels locals d'oci nocturn, tal com havia anunciat. Els propietaris d'establiments es mostren indignats amb la decisió, ja que pensen que no són els responsables dels contagis. Dos grans pintures murals recorden els orígens mariners i pagesos de la Ràpita. Les obres de l'autor Roc Black Bloc també volen ser una reivindicació del paper de la dona al camp i a la mar. Tal com els hem anat explicant aquests dies a Canal Terres de l'Ebre, l'abocador comarcal de la Ribera d'Ebre, a Tivissa, i també l'abocador de Riba-roja són possibles destinacions per a les deixalles procedents del dipòsit controlat de Vacamorta, del Baix Empordà. Els ajuntaments de les poblacions afectades tenen opinions diverses respecte a l'arribada de les escombraries al territori, mentre que, per exemple, a Tivissa s'hi oposa, a Riba-roja no els importa rebre-les. L'Agència de Residus és qui decidirà en els propers dies la destinació final de la brossa. L'Ajuntament de Tivissa s'oposa que les deixalles procedents del buidatge de l'abocador de Vacamorta al Baix Empordà acabin a l'abocador comarcal de la Ribera d'Ebre, situat concretament a Tivissa. Segons Eduard Cavaller, regidor de Medi Ambient del municipi, aquest fet escurçaria la vida del dipòsit controlat, que ara mateix és de 5 anys. Tot i ser conscient que l'arribada de les deixalles comportaria un ingrés potent a les arques municipals del consistori, Cavaller creu que la solució és que romanguin en territori gironí. Sí que és una entrada important de diners, però és que aquesta entrada important de diners també la tindràs si no entra tot de cop. És que és un problema de que és un peix que es mossega la cua. És el que diuen en castellà, pan para hoy, hambre para mañana. És a dir, te faràs la gran fartallada ara i els propers anys què? S'acabarà. Clar, si tu tens un abocador que dura amb el temps, vas ingressant poc, però vas ingressant. Però si ingresses molts beneficis, molts diners, en poc temps i després s'acaba, què fas? Has de buscar alternatives. Ser solidari és important, però és que ser massa solidari potser també es passes una mica. Tampoc vull dir que la gent s'hagi de menjar la seva brossa, però és que sempre acabem patint els mateixos. Els de les Terres de l'Ebre, els del sud, són els que ens emportem tota la porqueria de Catalunya. L'alcalde de Riba-roja, Antonio Suárez, veu positivament el trasllat de les deixalles al seu municipi. L'objectiu, segons explica, és omplir l'abocador per generar nous llocs de feina i invertir els diners procedents de la gestió amb els ribarrojans i ribarrojanes mentre es compleixi la llei en la gestió del recinte. I avui per avui, òbviament, aquests recursos extra el que permetrà doncs, és millorar les infraestructures i millorar els serveis existents. Òbviament, hi haurà una redundància positiva cap a tota la població. Ara per ara el que ens preocupa, jo he dit, és l'ampliació de la plantilla i una possible implantació i ampliació de l'activitat en aquest àmbit, doncs, que permetrà finalment consolidar 30 llocs de treball, que són els promesos per l'empresa.
L'abocador de Vaca Morta amb 3.000 tones de residus ocuparia només una petita part de l'emplaçament total de l'abocador de Riba-roja, de 130 hectàrees, i és en aquest sentit que Suárez no s'amoïna per la vida útil del mateix. Sí que ho fa Cavaller, qui s'oposa en representació del seu grup municipal a quadruplicar l'abocador de Tivissa, però no ampliar-lo en un futur si és viable. I continuem a la mateixa comarca, on el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i el Centre d'Estudis de la Ribera organitzen les jornades Repensem la Ribera d'Ebre per tal d'abordar el futur d'aquesta comarca. El cicle de conferències virtuals Repensem la Ribera d'Ebre ha començat aquesta tarda i s'allargarà fins al dia 3 de novembre. Aquestes jornades, organitzades pel Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre i el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, abordaran el futur de la comarca analitzant temes com el despoblament, les noves ruralitats, la transició energètica i el desenvolupament tecnològic. Pensem que ha de ser que és el que tota comarca i tots els pobles necessitarien, no? Que la presa de decisions estigués consensuada en aquest cas en el centre d'estudis i en tota la ciutadania, que pugui generar opinió a través de les conferències i que això després pugui manifestar les seves inquietuds a través també dels xats que pugui tindre. Tant l'ENS comarcal com el CERE consideren que la Ribera d'Ebre es troba en un moment clau per prendre decisions de futur. Cal definir el futur de la nostra comarca. La Ribera d'Ebre es troba en un moment clau. Tenim la perspectiva del tancament de les centrals nuclears i, per tant, és necessari que prenguem decisions de futur aprofitant el que ens està dient Europa. És el moment de la revolució verda i, per tant, hem de definir les nostres estratègies, no esperar només que ens vinguin empreses, sinó que nosaltres, com a ciutadans, i aquesta és la crida que fem des del centre d'estudis, conjuntament amb el Consell Comarcal, en aquesta col·laboració entre el públic i el privat. Les conferències es podran seguir en directe a través del web del Consell Comarcal i els usuaris podran interactuar amb els conferenciants a través d'un xat. Amb posterioritat, les conferències es podran recuperar en el canal de YouTube del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre. Temps ja per a parlar de l'actualitat sanitària. El brot de Pedesa ja ha acumulat 318 positius, dels quals 246 són treballadors i 72 són contactes estrets. En aquestes xifres no s'inclouen les proves que dilluns i dimarts es van fer als treballadors que havien donat negatiu en el cribratge anterior. Per altra banda, cal dir que ara mateix a les Terres de l'Ebre hi ha 11 brots actius. El brot de Pedesa ja suma 318 positius per coronavirus, 246 treballadors i 72 contactes directes, sense comptar les proves dels cribatges que Salut va fer a 367 treballadors que van donar negatiu al primer cribatge massiu que es va realitzar després de detectar un degoteig de casos a una de les sales de l'escorxador. Salut ha indicat que els casos que es concentren són a Tortosa, Amposta i Roquetes. Segons ha indicat Salut, els treballadors que van passar les proves PCR entre dilluns i dimarts no han d'anar a treballar fins que no tinguin el resultat negatiu i tampoc han de portar els seus fills a l'escola fins a veure-los. També dic que s'ha realitzat un cribatge dilluns i dimarts on és, en aquesta mateixa empresa on es van realitzar 367 proves que i aquests treballadors estan aïllats a casa seva, pendents dels resultats, iguals que els seus familiars. I en aquest moment estem esperant poder disposar de la totalitat dels resultats per poder informar. La Regió Sanitària de les Terres de l'Ebre ha informat que actualment hi ha 11 brots actius dels 71 que s'han declarat des del principi de la pandèmia sanitària. I davant d'esta situació, la CUP de Tortosa ha demanat este dijous el tancament de l'empresa Pedesa per este brot que, com dèiem, afecta ja 318 persones. El portaveu Cupaire, Sergi Arnau, ha exigit que revisin els protocols per la Covid-19 perquè, tot i que Salut apunta que l'origen està en que els treballadors han baixat la guàrdia en els moments de descans, la responsabilitat final és de Pedesa. A més, la CUP ha denunciat que l'empresa ha obligat a anar a treballar a treballadors de la subcontrata Pau Mar sense saber el resultat de les proves. No entenem per què no han tancat Pedesa i han aïllat els treballadors i les treballadores. És una irresponsabilitat que ens ha portat a la situació actual, que ha generat restriccions a la ciutat
i una gran afectació al petit comerç i a la restauració. Que si no s'han respectat les mesures de seguretat en els descansos, això s'ha produït en un recinte propietat de Padesa. No han aplicat els mecanismes adequats per a garantir la salut de les persones. Si s'han donat comportaments inadequats, evidentment poden ser sancionables, però es donen en un recinte, no? Laboral, on la responsabilitat final és de l'empresa. També volem denunciar que els protocols no s'estan aplicant de la mateixa manera als treballadors i les treballadores contractats directament per Padesa als que contracta la subcontrata Paumar, que són persones majoritàriament d'origen immigrant. Les han fet anar a treballar sense saber encara quin resultat tenia la prova PCR que els havien fet. Més qüestions relacionades. El centre de dia de la residència de gent gran d'Amposta està tancada de forma temporal des d'este dimecres després que un dels seus usuaris hagi donat també positiu per coronavirus. L'Ajuntament d'Amposta ha informat que ara es faran proves PCR a la resta d'usuaris del centre i als treballadors i treballadores que hagin tingut contacte estret amb la persona contagiada. Mentre el centre estigui tancat, les 30 famílies dels usuaris rebran suport domiciliari per part dels treballadors del centre de dia. La residència de gent gran, que comparteix espai amb el mateix complex, mantindrà les visites programades dels familiars, tot i que ha suspès les sortides dels usuaris. Hi ha els 30 usuaris que actualment estan fent ús, des de centre de dia s'envien a casa i els enviem en suport domiciliari. A banda d'aquells que ja tenen servei d'atenció domiciliària per la llei de dependència, es fa un suport extraordinari a domicili per part de les auxiliars del propi centre de dia, en el qual se garantix a aquestes persones com a mínim una hora diària d'un acompanyament, tant per fer higienes com per fer un acompanyament personal o per fer una supervisió d'aquestes persones. El Departament de Salut ha tirat enrere l'anunci que va fer dimarts de reobrir les discoteques i els locals d'oci nocturn. La situació epidemiològica a Catalunya, amb un índex de rebrot a l'alça, ha fet reconsiderar la mesura als màxims responsables de la gestió sanitària de la pandèmia. Des del sector de l'oci nocturn es mostren confosos i, sobretot, indignats. La terrassa de les Noves Algues va tancar a finals de juliol i més de dos mesos després continua tancada. L'oci nocturn a Catalunya es va suspendre arran de la segona onada de contagis de coronavirus i aquesta setmana ha estat a punt de tornar a l'activitat. El passat dimarts, el Departament de Salut va anunciar que es permetria la reobertura de l'oci nocturn fins a les 3 de la matinada, però sense pista de ball i amb restriccions d'aforament. Aquest dimecres a la nit, però, Salut va fer marxa enrere argumentant que la situació epidemiològica, amb els contagis a l'alça, ho desaconsellava. Des del sector es mostren confusos i indignats. Realment hem sigut un sector molt castigat, injustament criminalitzat, perquè hem sigut molta gent que hem actuat de manera responsable en el tema sanitari i a la vista ha estat les dades i el temps ens han donat la raó, perquè no hem sigut el focus de contagiar. Ara tenim una situació aquí a les Terres de l'Ebre, amb els locals d'oci nocturn, greu. El Departament de Salut també està donant pals de sec, al nostre entendre, no sap ben bé com gestionar el tema de la pandèmia i la veritat que s'haurien de centrar una mica més ells perquè la seva incertesa mos produeix confusió i inquietud. Avisen que aquests locals que no s'han pogut reinventar estan tocats de mort i reclamen tornar a la situació anterior quan podien obrir amb limitacions. Que hem tingut la sort de tenir una part de restaurant, hem pogut treballar amb el restaurant, però la gent que estava a la part de copes i d'oci realment estan a l'atur o a l'ERTE. Degudament sectoritzat, amb ús de mascareta, sense pista de ball, respectant les distàncies. Jo crec que amb aquesta manera de funcionar, respectant els horaris, crec que teníem cabuda el sector. Des del Col·legi de Metges de Barcelona van reclamar el tancament dels locals d'oci tan bon punt es va anunciar la reobertura. Deien que es donava un missatge erroni a la població en un moment de màxima tensió. I un apunt que hem conegut aquesta mateixa tarda, el Servei d'Epidemiologia de les Terres de l'Ebre ha donat la instrucció de confinar a partir d'este divendres els 6 grups de tercer d'ESO de l'Institut de Deltebre a causa de diversos positius de Covid-19 confirmats en este nivell. La mesura afecta un total de 130 alumnes que hauran de personar-se demà divendres a l'Institut per fer-se la prova PCR
i hauran de romandre a casa fins al dilluns 19 d'octubre. I pel que fa a les dades que cada dia els oferim a la nostra pantalla, cal dir que la Regió Sanitària de les Terres de l'Ebre suma este dijous 19 positius confirmats per prova PCR, segons les dades facilitades pel mateix Departament de Salut. Els casos confirmats acumulats són ara de 1.889, dels quals 1.693 ho han estat a través d'aquestes PCR. El risc de rebrot ha disminuït 67 punts en les últimes 24 hores i ara és de 302. La velocitat de propagació se situa en 1,03, inferior també a la d'ahir, que era de 1,23. D'altra banda, el nombre de persones hospitalitzades augmenta en una respecte de dimecres i ara en són 10, mentre que a la unitat de cures intensives només n'hi ha una que no varia, per tant, en relació al que hi havia ahir. Canviem totalment de tema. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roigé, ha insistit este dijous en declaracions a la xarxa que el monument franquista de l'Ebre es podria treure del riu sense que l'Ajuntament el retiri del catàleg patrimonial del POUM de la ciutat. L'Ajuntament va engegar aquest procés a proposta d'una moció de la Comissió per la retirada dels símbols franquistes, un gest polític que per a l'alcaldessa ni bloqueja ni facilita que el monòlit es tregui de l'Ebre. Roigé sempre ha mantingut que l'Ajuntament de Tortosa no és titular i una sentència del Jutjat Contenciós Administratiu de Tarragona ho va ratificar. Estem parlant de que nosaltres el que hem fet ha estat modificar el planejament municipal i, per tant, treure del catàleg, un catàleg del POM, del planejament urbanístic, que al seu moment va aprovar el tripartit, i ara el que hem fet ha sigut treure del patrimoni cultural català. Però això no té res a veure amb el fet d'haver-se pogut retirar en qualsevol moment, perquè aquest monument, en cas que hi hagués una llei superior, és igual al que digui el POM de Tortosa. Per tant, no se salva cap últim escull, sinó que des del primer moment, que haguéssim volgut tant l'Estat com el Govern de la Generalitat, s'hagués pogut treure. En parlem tots els dies. La pandèmia està fent reinventar models en tots els sentits, des d'empreses amb grups reduïts fins a l'educació, on alguns centres educatius han sortit a fer classes al carrer per evitar estar tancats a l'aula. A continuació els expliquem el cas de l'Institut Escola del Temple, a Tortosa, on s'ha desplaçat este matí el nostre company Roger Font. La pandèmia ens deixarà imatges excepcionals com aquestes, classes a l'aire lliure que fins i tot poden crear un precedent i un nou model d'aprenentatge. L'Institut Escola del Temple ja fa dies que surt al matí a fer algunes classes al llac vell del Parc Teodor González de Tortosa. La iniciativa ha estat programada des de l'equip directiu, des de també una programació que han pensat que portar-la a l'exterior és molt bo per a ells perquè aprofitem recursos de la ciutat, espais naturals, espais diferents i oberts que a ells els motiven molt i que l'aprenentatge es produeix de la mateixa manera que si estiguessin assentats a una taula o una cadira dins a l'aula. Les aules normalment tenen espais i eines per poder desenvolupar l'educació amb normalitat amb les pissarres i amb altres elements, però com s'ho fan els professors per desenvolupar les classes des d'aquí? Bueno, quan sortim a l'exterior el que preparem són més activitats més lúdiques, val? I ja planifiquem el dia que sortim quin tipus d'activitat podem fer, quin tipus no podem fer. Tots no sortim tots els dies i llavors ja busquem estratègies que treballem per a quan sortim aquí. Treballar aquí és una mica més complicat, perquè ells se distrauen més, hi ha més sorolls ambientals, però també va funcionar més, estem molt contents de sortir perquè tancats de classe com estem, que estem els 25 bombolles, en bombolla, no ens podem moure d'aula, i tenim poca mobilitat i quan sortim aquí s'esplaia una mica més. Recordem que els centres educatius de Tortosa estan sotmesos a un cribratge massiu per acotar el brot de padesa que afecta ja a 272 persones. Fa uns dies es parlàvem d'un certificat AENOR que va rebre el grup de Balfegó a l'Ametlla de Mar. Avui torna a ser notícia aquest grup, en aquest cas per una altra certificació de qualitat que els ha estat concedida. La certificadora AENOR ha seguit el pla d'ordenació d'ICAT per avaluar l'activitat de Balfegó, així com la vigilància ambiental que controla la compatibilitat de l'activitat amb el medi marí. Este segell de sostenibilitat mediambiental certifica totes les fases: la pesca extractiva, el transport del peix a la concessió aqüícola, el procés d'alimentació, l'extracció i el sacrifici dels exemplars i la seva comercialització, inclòs el sistema informàtic. Així se certifica la traçabilitat, l'autenticitat i les bones pràctiques de manipulació pel que fa als anisakis
beneficis en tota l'activitat que desenvolupa l'empresa Calera. No podríamos categorizar el atún como libre de anisakis porque al final es un animal que proviene del medio salvaje. Sí que es verdad que se aplican buenas prácticas que evitan la presencia de este parásito en el músculo y en el resto de partes comestibles. Pensamos que de alguna manera eso que Valfego decía debería acreditarlo, certificarlo una autoridad. Y entonces es ahí donde encargamos a Begoña Melic que se pusiera en contacto con AENOR para que realmente pudiese decirnos si todo esto que estamos haciendo es digno de ser o susceptible de ser certificado. Dar garantía de los principios éticos en materia de la producción de los alimentos que consumimos, también dar garantía de esos valores de la granja a la mesa y todo ello enmarcado en ofrecer esa calidad esperada y ese nivel de calidad de alto rango. Valfego va implantar l'actual procés de traçabilitat pioner a tot el món el 2008, pretenent identificar i acreditar individualment cada tonyina i els components, punt clau per a la certificació AENOR. Així, el consumidor final pot conèixer el recorregut que ha fet la tonyina des del mar fins a la taula. En el repàs diari que fem a les xarxes socials, avui ens hem quedat amb una piulada de l'Ajuntament de Roquetes, que ha denunciat nous actes vandàlics al municipi, concretament a una pista poliesportiva. Obrim avui la secció de xarxes socials amb esports. La jugadora del futbol femení de l'Ampolla, Laia Ballester, disputarà la final de la Copa de la Reina en classificar-se amb l'EDF Logroño. El CF Ampolla, a través del seu compte d'Instagram, ha dit: "És un orgull per a nosaltres que t'hagis format al nostre planter." L'Ajuntament de Roquetes, a través de Facebook, ha tornat a lamentar els actes de vandalisme al municipi i ho ha fet amb una imatge de la pista poliesportiva IMSA-TAMSA on algú ha arrencat una porta d'accés. Des de l'Ajuntament de Gandesa ens recorden via Twitter que arriba la primera mostra de teatre amateur de la Terra Alta. Els dies 16, 17 i 18 t'oferirem tres obres de teatre que no et pots perdre a la sala de teatre de la Societat Unió Gandesana, expliquen en el tuit. D'altra banda, la presidenta del Patronat de Turisme de la Diputació, Meritxell Roger, ha inaugurat la segona jornada d'innovació turística i cultural de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. La jornada ha comptat amb participants presencials i online i forma part del projecte PECT. Què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. A temps per a la festa del tren, el Museu del Ferrocarril a Móra la Nova ha rebut els històrics 5 vagons cubans que feia 11 anys que esperaven i que formaran part del futur tren turístic. Una vegada restaurats, entraran en acció. Es preveu que d'aquí un any aproximadament en una ruta ferroviària que unirà la Costa Daurada amb el Baix Aragó. El Museu del Ferrocarril La Mora la Nova està restaurant una locomotora de vapor gràcies a una campanya de micromecenatge i, a més, acaba de rebre els vagons que formaran part del tren turístic. Uns vagons que s'anomenen cubans perquè, després d'acabar el seu ús a Espanya, es van remodelar per enviar-se a Cuba i allargar la seva vida útil. Però 5 d'ells no es van arribar a enviar i han quedat aparcats des de la remodelació en un estat interior perfecte per al seu nou ús. Aquesta transformació es va fer l'any 92, a les Olimpiades, i no han sigut estrenats mai. Llavors, per nosaltres són cotxes de viatgers que són molt interessants per dos motius. El primer és que exteriorment passen perfectament per ser antics, perquè ho són, i interiorment tenen un confort afegit, que és el fet de tenir aire condicionat propi i que aquest aire condicionat propi s'alimenta de l'electricitat que genera un grup autònom de generació elèctrica, un generador. Este projecte del tren turístic recorrerà les vies des de la Costa Daurada fins al Baix Aragó. Una vintena d'ajuntaments, entre ells el de Móra la Nova, donen suport a la iniciativa. Teníem 19 ajuntaments que s'havien compromès en col·laborar en aquest projecte
I ara tenim, s'ha afegit Escó, serà el número 20, i properament ja s'han tablat ja conversacions perquè s'afegís que Falset, Miravet i Tivissa. Ens han arribat uns vagons nous que han arribat en molt bon estat, però sempre necessitaran una adequació, com pot ser la pintura o algun element que s'hagi de restaurar, i per tant, este 70% potser se'ns convertirà en un 65 per poder acabar el projecte. I els vagons cubans han arribat just a temps per a la festa del tren a Móra la Nova, del 10 al 12 d'octubre, amb activitats com visites al museu, passejos amb cotxes, restaurants i, per descomptat, totes les mesures de seguretat per prevenir els contagis de Covid-19. Pel que fa a la campanya de micromecenatge, es poden fer donatius des dels 25 euros als 1.000 fins al 5 de novembre, amb recompenses que van des d'entrades al museu fins a dinars amb cotxe, restaurant i la possibilitat de conduir la locomotora de vapor Cuco. Aquest cap de setmana no hi haurà quarta edició d'Orígens a la Ràpita, com bé saben, a causa de la pandèmia del coronavirus. Però per no perdre l'esperit que els últims anys s'ha respirat al barri mariner del Chicago, l'Ajuntament ha encarregat pintar dos grans murals al conegut grafiter Rock Black Block sobre els orígens mariners i pagesos de la Ràpita. A banda, també volen ser una reivindicació del paper de la dona al camp i a la mar. Les cases barates del barri del Chicago llueixen ja amb els dos nous murals que ha pintat el conegut grafiter Rock Black Block. Són un homenatge al paper capdalt de la dona en el món mariner i pagès i es basen en fotografies autèntiques. Aquesta representa una parella de remendadores de xàrcies a finals dels anys 40 en un dels carrers més coneguts del barri del Chicago. I aquesta altra, una colla de birbadores en plena feina al camp d'arròs a l'any 1948. Una xàrcia sense remendar, una xàrcia en forats no agafa peix, com unes dones que no ajuden a tindre el camp d'arròs a punt, tampoc dona el resultat que vols. Llavors pensàvem que era indiferent posar homes o dones, però en aquest sentit penso que revalorem una miqueta més la imatge de la dona i sobretot de la dona treballadora en els oficis mariners o pagesos. Els murals són un encàrrec de l'Ajuntament per reivindicar l'esperit d'Orígens, la ja famosa festa de recreació històrica que enguany no es podrà celebrar a causa de la pandèmia. Una proposta ideal per un grafiter conegut per plasmar en parets escenes de la cultura popular, tal com ja ha fet a Tortosa o a Ulldecona. Orígens crec que ens hem trobat i és perquè treballem amb els mateixos paràmetres i amb els mateixos objectius, que és una preservació i una reivindicació de la memòria popular i tradicional de les nostres terres i també fet amb una clau de participació. Que no ens podem reunir, no ens podem trobar, però sí que tenim unes imatges que ens recorden d'on venim i aquestes imatges també recordaran que el 2020 ha sigut l'any que no ens han pogut trobar, però per lo menos ho han plasmat perquè la gent vegi que les ganes i la motivació nostra continua estant al 100% perquè l'any que ve esperem poder-ho disfrutar com toca. I estar aquí a la Ràpita, la veritat és que ha sigut, jo crec que anar guanyant terreno, jo crec que ens hem anat trobant i ens hem anat coneixent, i si bé al principi la gent estava una mica com expectant, inclús diria una mica espantada de veure què ens farà aquest personatge, crec que a poc a poc el roce hace el cariño i la veritat és que deixo un tros no només de mural, sinó que deixaré un tros de mi mateix aquí a la Ràpita. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Sembla que de cara al cap de setmana s'acosta un canvi de temps. Coneixerem ara més detalls de la previsió per a les properes hores de la mà del Servei Meteorològic de Catalunya. Hola, molt bona tarda. De moment esperem pocs canvis en la situació meteorològica aquí a les comarques de les Terres de l'Ebre. Avui hem tingut un matí força assolellat, tot i la presència d'algun núvol baix, núvols baixos que sobretot eren més abundants a l'àrea de Barcelona. Ho veiem en les imatges del satèl·lit Meteosat. En conjunt, demà també començarem el matí amb aquests intervals de núvols baixos, demà més compactes, més abundants, també en aquest sector del país, tot i que les comarques del sud seran una miqueta més aïllats i en conjunt fins i tot hi podria haver alguna precipitació, algun plogim de caràcter feble a la zona del litoral. Amb el pas de les hores, aquests núvols s'aniran a trencar
tant, a la tarda el cel quedarà una mica més variable, més estones de sol, per tornar a augmentar de cara al final de la jornada. En conjunt amb temperatures demà semblants a primera hora una mica més altes i al centre del dia també pujaran lleugerament en conjunt. Pel que fa a les properes jornades, esperem doncs, aquest canvi en la situació meteorològica, que ens portarà sobretot un descens de la temperatura de cara a diumenge i dilluns aquí a les Terres de l'Ebre, i també un vent de mestral reforçat a partir del migdia de dissabte, sobretot amb alguns cops forts i localment una mica més reforçat fins i tot. En conjunt amb pocs núvols en aquest sector del país, dissabte amb alguns núvols alts i mitjans, més abundants al matí i amb domini del sol la resta de les jornades. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya. Un dia més arribem al final de l'Ebre Notícies. Disposen de tota la informació al detall si es connecten a l'ebredigital.cat. Res més, moltes gràcies per la seva atenció, acabem de passar una bona jornada i fins demà.